Bona tarda. Continuem en Joan Salvat Papaseit. Morí de tuberculosi als 30 anys. La seva vida i la seva obra estigueren sempre dedicades a l'exaltació de la joventut, la llibertat, la sinceritat, l'heroisme i la lluita. La seva poesia ha estat traduïda a diferents idiomes. Tant la seva persona com la seva producció han estat objecte de nombrosos números monogràfics a revistes i homenatges. Papaseit va barrejar totes les influències avantguardistes que va rebre amb idees de procedència modernista. El resultat va ser un avantguardisme elèctric. Tot i que va començar com a poeta avantguardista, Papaseit va derivar cap a formes clàssiques. Va desenvolupar una línia lírica que el va acostar a la poesia popular. De manera significativa, l'obra pòstuma de Papaseit, Ossa menor, duia el subtítol Fi dels poemes d'avantguarda. Un es pot imaginar cap a on hagués evolucionat el seu estil si el poeta hagués viscut uns quants anys més. El poema per avui, Tot l'enyor de demà. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser. I heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna, al vespre. I la noia que porta la llet, que té un capet lleuger i du un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell vailet que cridarà el diari i que puja els tramvies i els baixa tot corrent. I el carter, que si passa i no em deixa cap lletra m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em fa aixecar el cap el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles cistells grocs i retornen, que sobreixen les cols i a vegades la carn, i d'una altra, cireres vermelles. I després, la droguer, que treu la torradora del cafè i comença a rodar la maneta i que crida les noies i els hi diu «Ja ho té tot!» I les noies somriuen amb un somriure clar que és el baume que surt de l'esfera que ell volta. I tota la quitxalla del veïnat que mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats, i els carreters dormits sota la vela amb punxa que dansen al seguit de les roderes. I el vi, que de tants dies no he begut. I el pa posat a taula, i l'escudella rossa fumejant. I vosaltres, amics,
perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure lo bo que és tot, i la vida, i la mort. Molt bé. Demà serà un altre dia. A reveure.